Centelles acollirà els campionats de Catalunya d'hoquei patins en categoria infantil. 8 equips de tot el país s'hi donaran cita en un torneig que decidirà el millor equip del país i que portarà a dos conjunts als campionats d'Espanya. Evidentment, l'Ajuntament el que havíem de fer i podíem fer és donar suport, facilitant les instal·lacions i donant suport a aquesta iniciativa. Evidentment, estem en una comarca on Centelles no ha destacat pel hoquei, ha destacat per molts altres esports, però precisament el hoquei sempre ha sigut un equip més humil, però en canvi sempre ha fomentat doncs, el que nosaltres li donem més importància d'aquests esports de base, esports doncs, que s'han anat nodrint, intentant doncs, que en cada categoria hi hagin equips, hi hagin persones doncs, que poden practicar aquest esport en el municipi i que a partir d'aquí, doncs, si algú destaca, té opcions pròximes, però que des d'una opció local la pràctica d'aquest esport que té un component molt català i així ho hem pogut viure en aquest territori on estem. El Club Patí Centelles, que és l'organitzador d'aquesta fase final de la competició, és el club degà de l'hoquei patins a Osona i disposa d'unes instal·lacions renovades que han fet que la Federació Catalana hagi apostat pel poble del sud d'Osona per fer-hi aquests campionats. Són uns campionats que juguen en format lligueta, de manera que hi ha uns 4 partits divendres, 4 dissabte al dematí i 4 dissabte a la tarda, i en funció de la classificació doncs el diumenge es juguen les semifinals i la final. Esperem doncs, això, que tot surti bé, que guanyi el millor, que hi hagi un bon clima de hoquei a Centelles, que penso que, com deia abans el senyor alcalde, és un poble que tradicionalment no és molt de hoquei, i penso que aquests campionats l'ajudaran a posar el nom de Centelles dintre d'Osona i a dintre de Catalunya, i doncs això, que hi hagi un joc net, uns bons campionats, i esperem que tot funcioni bé, i estem doncs, orgullosos del Club Patí Centelles i del poble de Centelles en general. De representants osonencs només n'hi haurà un, el Club Patí Manlleu, que alhora és un dels grans candidats a obtenir el títol juntament amb el Noia i el Barça.